Són joves d'entre 12 i 22 anys i aspiren a ser les noves promeses de la dansa. És el moment de fer els darrers estiraments abans de participar en el Certamen Internacional de Dansa Ciutat de Barcelona, un concurs que arriba a la seva quarta edició amb un objectiu ben clar: promoure el talent des de la seva base. Volíem ser una plataforma per ajudar-los a la seva sortida professional. No és fàcil enlloc, però en aquest país menys, i menys en aquests moments que hi ha una crisi mundial. Que Barcelona és una ciutat que culturalment té una potència i la gent de fora, tothom volia venir cap aquí. Així és que vam començar en broma, fa 6 anys vam començar a treballar i a pesar de totes les crisis i dificultats hem arribat a la quarta edició. El certamen va dirigit a joves d'àmbit nacional i internacional i s'especialitza en dansa contemporània, clàssica i espanyola. Per a aquests nois i noies no només representa una oportunitat per guanyar una beca d'estudis en una escola de prestigi o una residència en alguna de les millors companyies, sinó una porta d'entrada al món professional. Bueno, és una ocasió perquè et vegi gent que realment en sap, gent molt important en el món de la dansa, i és tota una experiència, clar, ballar en aquest escenari, també la competitivitat que hi ha amb els altres alumnes, és una bona oportunitat. Sí, bueno, és molt difícil entrar a una companyia i això, i llavors primer entres al cos de ball i llavors allà ja pots començar a ser solista. O... Una cita nova per me, i poi una experiencia... que è enorme. Se quando ballo mi sento felice. Dels més de 250 inscrits, uns 40 guanyaran alguns dels premis. El concurs, però, no queda només aquí, sinó que durant uns dies ha volgut acostar a tots els barcelonins la cultura de la dansa amb actuacions, activitats i exposicions. I en aquests moments els millors concursos es fan doncs, a Lausanne, a Nova York, a Xangai. Doncs, el que pretenem és que Barcelona sigui un mes. Vull dir, creiem que és una ciutat culturalment coneguda al món i bueno, simplement és això, és estar aquí. Aquest diumenge el concurs arriba a la seva fi, però la carrera d'alguns d'aquests joves tot just comença a caminar.